Un any més, els alumnes i professors de l'Escola Anicet de Pagès de la Marca de l'Am de Figueres han celebrat una cursa solidària no competitiva en suport de Save the Children i en concret per a sensibilitzar del tema de la desnutrició infantil. Avui és un dia de la pau molt important i especial perquè ajudem a la gent que no té diners ni menjar. Han estat prop de 300 participants i aquest any s'hi han afegit un grup d'exalumnes que actualment estudien a l'Institut Narcís Monturiol de la ciutat. Aquesta cursa solidària coincideix també amb el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que vol transmetre els valors solidaris als més petits. Els nens i nenes han fet un recorregut fins a la plaça Alcalá la Real, on han creat una gran rotllana i han expressat públicament els seus desitjos a favor de la pau mundial. Molt especialment han reclamat el dret a menjar, pensant en els milers d'infants del món que pateixen desnutrició. Menjar és un dret, l'Anicet ho sap molt bé. Tornem. Menjar és un dret, l'Anicet ho sap molt bé. Que tothom tingui menjar, que no hi hagi baralla. Molt bé, Lava, gràcies. Volem guerra. Menjar és un dret, l'Anicet ho sap molt bé. Menjar és un dret, l'Anicet ho sap molt bé. Tots volem menjar. L'Anicet vol ajudar. And now you've got yourself something funky.